L'octubre de 2022 es compleix el centenari de la mort del servent de Déu mossèn Miquel Costa i Llobera. Per tal motiu, des dels diferents estaments de l'Església de Mallorca es vol encapçalar un any commemoratiu de la seva persona i obra, perquè en puguin prendre part altres institucions, organitzacions i col·lectius. El Palau Episcopal acollí la roda de premsa on el Bisbat de Mallorca presentà l'any institucional Costa i Llobera en el centenari de la seva mort. Aquestes sinergies sorgeixen des de la parròquia de Pollença en aquell moment i la causa de postulació, en el qual, quan comença a prendre forma, la vicaria mos hi sumant per donar aquest respaldo des de nom del senyor bisbe en aquesta iniciativa. Durant la presentació, el bisbe de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull, ha posat l'accent en el fet que mitjançant les activitats es pretén una comprensió unitària de la personalitat de mossèn Costa. No, jo només voldria recalcar que celebrar un centenari en aquest moment és donar una visió completa, una comprensió i sobretot una presentació unitària de la personalitat de mossèn Costa i Llobera. No només en l'aspecte fonamental, que és el que destaca més de literat i poeta, sinó sobretot de prevere i de sant. La idea és englobar dins una unitat un poc tot el que és aquesta figura i anar descobrint aspectes que no són tan coneguts, no només a través dels seus escrits, sinó a través del seu testimoni de vida. Per altra banda, el regidor de Cultura de Pollença, Josep Marquet, ha recordat que el passat dijous, en el ple de l'Ajuntament, es va aprovar per una unanimitat la proclamació de l'any Costa. La veritat és que l'Ajuntament de Pollença, des del primer moment, sempre, com vàrem parlant-ne, ens han posat a disposició i volen col·laborar en la realització d'aquest any Costa. A part de el que nosaltres farem com a Ajuntament, creiem que és positiu que hi hagi aquestes sinergies i aquestes col·laboracions. Per part de l'Ajuntament, dijous passat, ja vam tenir plenari, vam declarar, serà el que declarar com a acord de ple, celebrar l'any Costa, octubre 2021, octubre 2022, i va ser un acord per unanimitat, és a dir, totes les forces polítiques de Pollença varen votar a favor d'aquesta declaració, la que demostra que en Costa Pollença és una persona reconeguda, estimada, i que sempre s'ha tingut molt en compte la seva lua. És un referent, els pollencins ens sentim orgullosos d'en Costa. L'objectiu del projecte és oferir una visió, comprensió i presentació unitària de la personalitat de mossèn Costa i Llobera. No es poden separar el poeta, el sacerdot i el sant. És més, el sant fa comprensible el poeta i el poeta posa de manifest el sant. I per tant, aquest any Costa hauria de ser aquest, és a dir, molt violat. Vegem en Costa a càmera lenta. Mirem bé tots els detalls, que no se mos escapi res, a fi de tenir una visió integral, total, d'en Costa i Llobera, no parcial, sinó una visió total i integral d'en Costa i Llobera. Tant de bo que aquest any mos ajudi a comprendre plenament aquesta gran figura de la nostra Església, de la nostra Renaixença, de la nostra literatura, de la nostra llengua. En definitiva, actualitzar i difondre la figura de Costa i Llobera a la societat i l'Església d'avui des d'una metodologia actualitzada i seguint els criteris tècnics i científics actuals. Però Costa és una persona que va més enllà, que també intervendrà en el patrimoni, que intervendrà en qüestions com l'holisme, intervendrà en molt de temes. Aleshores anirem a intentar que es conegui aquesta persona a nivell global. L'exposició en concret, que crec que reflexionarà un poc aquesta globalitat, s'inaugurarà a Pollença, un poc que podrem avançar un poc el tema, i se podrà visitar tant a Pollença, després se podrà visitar a Palma i també se podrà visitar a Manacor. Per donar a conèixer una visió integral de la figura de mossèn Costa i Llobera, entre les activitats programades destaquen una exposició, sota el títol Viatge a Palestina, on es mostrarà el resultat d'un viatge que feu el poeta juntament amb el seu tio Pere Llobera i la poetessa Maria Antònia Salvà envers 1906. També es té previst una ruta literària entre Pollença i Artà,
per tal de visitar els escenaris protagonistes dels poemes i obres de l'autor.